amb diverses de les colles del territori, agafen aire amb un cap de setmana de descans abans d'afrontar un exigent mes d'agost. El cap de setmana casteller al Camp de Tarragona està marcat per dues diades de rodatge. Així es va prendre la Colla Vella, la tradicional actuació a la Festa Major del barri que porta el nom de la Colla Rosada. Els de Manel Urbano hi van descarregar d'entrada el millor castell del dia, un 5 de 8, que continuen treballant perquè esdevingui de 9 pisos en les pròximes setmanes. A la segona ronda van completar el 2 de 8 en forra i van tancar l'actuació amb el 4 de 8, abans de dur a terme diverses proves de castells superiors que haurien de veure la llum aquest mes d'agost. I si la Vella va tenir en el 5 de 8 el seu millor castell, idèntic resultat van tenir els xiquets de Tarragona dissabte al Catllà, on tot i dur a terme canvis en les alineacions no van rebaixar el bon nivell que estan mostrant en aquest mes de juliol. Els matalassers el van descarregar a la segona ronda després d'haver completat el 3 de 8 a la primera i van tancar l'actuació amb el 4 de 8. Al seu costat, els xiquets de Reus van tornar a les places completant la clàssica de 8.